vell on hi vivien moltíssimes cuques de llum. Tota una família sencera de cuques de llum, amb els tiets, els avis, els fills, els cosins, els amics, veïns que havien vingut a viure en aquell arbre perquè era tan xulo que tothom volia viure allí. Hi havia com més de 50 cuques de llum. I n'hi havia una que era molt petitona, era la més petita de totes. Totes les cuques de llum es passaven el dia esperant que es fes de nit, perquè el que volien elles era brillar en la foscor i sortir a jugar, a cantar, a ballar, a perseguir-se i amagar-se i tornar a aparèixer. I s'ho passaven superbomba. Però hi havia una cuca, aquesta petitona, que no volia sortir mai. Mai havia sortit, sempre es quedava a l'arbre. I les cuques li deien, els seus amics li deien, va, cuca, sí? Què? Sí, la llum quan està llum. Ara llum, o sigui, quan hi ha llum. Vale, quan no hi ha llum, llavors està negra. Però llavors no veuríem res, no? Si apaguem la llum no veurem res. La llum negra és una llum que quan apagues la llum no es veu res, és veritat. Però no és de color negre. No és de color negre. Tan, que apago la llum. I és de color violeta. La veieu? Sí? I què li passa a aquesta llum? Mireu. És una llum màgica. És una llum que està a moltes discoteques. Quan aneu a la discoteca us en recordeu. I també a vegades quan vas al súper i dones un bitllet a la senyora que compres o al senyor, doncs ho posa per una maquineta, ho heu vist algun cop? Sí. Per veure si és de veritat o de mentida. I per què? Quan apagues la llum i encens aquesta, no s'il·lumina, no veus res. I només s'il·luminen les coses que són de color blanc o les coses que són fluorescents. Mireu, apaguem la llum, ara no hi ha res, oi? Pero eso hace ruido. I veieu una cosa? Sí. Es una espada. És una espada? No. Un papel. No. Papel. ¿Qué es eso? Què és? Què és? Alguna le pueden tirar papel. Cometa. Así me baila. És una tela! Però... Guau. Encara no! Ben amunt, Núria, ben amunt. Quantes mans! Molt guai. Mira la ferradera com aixequen les mans. A veure que no veiem les mans de les del darrere, Les que estan dretes, que les aixequin una mica més. Erika, ben amunt. Així.